Estan trucant al timbre de casa, si no espero res. No m'ho crec. Mireu què m'acaben de regalar. Estic flipant, si jo no he demanat un ram de roses. Que estic flipant. Deu ser de Iodora. Clar, deu ser de Iodora, que pots enviar flors a les persones que més estimes per Sant Jordi, o quan tu vulguis, les reben al moment en què tu vulguis, les pots enviar arreu de l'Estat i a més de 50 països. I sempre treballen amb productors locals. Guarda't el riu que ara ve Sant Jordi, però d'aquí 4 dies és el dia de la mare, així que... I amb el codi Norman30 tens el 30% de descompte fins al 31 de juliol. Baixa't l'app de Iodora, que és un marketplace amb venedors locals. No només pots enviar flors, sinó que bombons, pastissos, esmorzars... I treballen amb venedors locals. I saps què mola? Que t'envien una foto abans de l'enviament. Aquesta és la foto que m'han enviat a mi per ensenyar-me si era jo exactament el que volia. Així pots fer modificacions o el que necessitis. Així que ja ho saps, ja pots fer la teva comanda per Sant Jordi, que l'enviaran el mateix dia o quan tu vulguis. Ai, per cert, per aquest Sant Jordi tenen oferta packs de roses individuals genials per demanar una sola vegada i repartir entre tothom a qui vulgui regalar roses. Vinga, fes-li una ullada a l'app, que val molt la pena. I bon Sant Jordi a tothom!